Descarrega del 2 els bordegassos de Vilanova. El primer de la temporada. A la tercera va la vençuda. No va poder ser per la festa major. Ha estat el concurs de Tarragona. 2 de 8 en folre descarregat. Bordegassos de Vilanova. Fantàstic. Llàstima, En els propers 50 minuts parlarem de castells i parlarem dels bordegassos de Vilanova i la Geltrú. Per què? Perquè s'apropa el concurs de castells i és la tercera participació consecutiva dels bordegassos en aquest concurs de castells, que ara per ara han estat un idil·li. Els bordegassos hi han fet molt bones actuacions al concurs de castells de Tarragona i per això hem volgut reunir en aquest programa especial. Els presentarem gairebé per ordre cronològic. Per una banda, l'Edgar Granados, que va ser cap de colla al concurs de l'any 2012, on el dissabte, la jornada de dissabte, vam quedar campions, per dir-ho així. Edgar, què tal, com estàs? Bona tarda, molt bé. Tenim també el Pau Ortiz, que va ser cap de colla al concurs de l'any 2014, ja fa 2 dies, fins fa 2 dies era cap de colla. 2 o 3 dies. 2 o 3 dies, Pau, què tal? Molt bé, aquí estem. I el cap de colla d'aquest any, que és el Jordi Perona, que té el repte de continuar aquest idil·li bordegàs, per dir-ho d'alguna manera, en el concurs d'aquest any i que ja porta tot l'any de cap de colla i esperem que el concurs sigui un altre pic de la temporada. Què tal, Jordi? Bé, segur que serà així. Molt bé. Doncs nosaltres el que farem, com podeu veure, ells porten, això està curiós explicar-ho, porten samarretes dels bordegassos tots, jo sóc l'únic que no va de bordegàs avui, però amb la curiositat que és la samarreta de cada any del concurs que es va fer, diguéssim, per al concurs de la seva edició i el Jordi Perona estrena, ja us fem l'avançament, que estrena la samarreta que es donarà a la gent que vingui a l'assaig i tal, que no té camisa dels bordegassos i que vulgui acompanyar els bordegassos al concurs. Acabo el rotllo ja, l'objectiu és portar més de 300 persones a Tarragona, com ja es va fer en anteriors edicions, 300 bordegassos, 300 vilanovins, gent de la comarca, gent que ens vulgui ajudar, portar-los fins a Tarragona per tornar a fer una molt bona actuació, com ja és gairebé tradició, al concurs de castells de Tarragona. El que anem a fer és una miqueta de revival, jo sé que a mi m'agrada molt tot això del revival, i anem a veure com va ser aquell concurs, aquell retorn al concurs dels bordegassos l'any 2012. Podem ja anar veient imatges, aleshores era cap de colla l'Edgar Granados, i aquest segurament va ser el moment més feliç per tothom, més important, i és quan els bordegassos van carregar i descarregar la torre de 8 folrada. Feia molt de temps, no em feu dir les dades, però feia molt de temps que els bordegassos no descarregaven un castell folrat, uns 10 anyets, o una torre de 8, amb el que comportava portar gent per poder fer un folre, i el concurs de dissabte que es veu l'ajuda entre colles, també és una cosa interessant. Edgar, tu com ho vas viure això, els moments previs, sobretot d'aquesta torre? Suposo que nerviós, no? Supernerviós, a més veníem d'una caiguda, del 3 de 8. Vam sortir de 3 de 8, vam caure i vam seguir la posta de la torre de 8, portàvem tota la feina feta i no vam tirar enrere. Aquí ens la vam jugar una carta, o sortia bé o ens n'anàvem al cap ben acotat. I va sortir bé perquè estava assajat. Aquí hem vist el Pau, que feies de sots cap de colla, si no m'equivoco. Sí, jo sóc l'únic, crec, que ha vist tots els castells dels bordegassos al concurs, perquè amb ell i l'any passat. Jo recordo aquest any que l'objectiu era fer la torre de 8 al concurs. O sigui que vam caure del 3, tothom estava bé, hem vingut a fer la torre de 8, no? Perquè esperem, anem a fer la torre de 8, que el castell que havia generat molta il·lusió. Una torre de 8 que va ser, vaja, segurament és si hem d'agafar el millor moment dels bordegassos dels últims, 10 anys, 15 anys? O 15, sí. És això. Molta gent, jo recordo, per exemple, en Pere Gassó, que deia, un dels de sempre, dels bordegassos, que gairebé poden explicar la història a to personal, que deia, mira que hem fet el 3 de 9, hem anat a la Mercè, a fer el Pilar de Set i tot plegat, però això és el més gran que li ha passat als bordegassos. Molta gent ho deia, això. Bueno, jo ho he viscut també, he fet 3 de 9, he fet castells a la Mercè, i el moment més gran va ser aquest. Suposo que la plaça també i el tema d'un concurs, que al cap i a la fi, competir una miqueta a tothom li agrada. Aquesta torre, vosaltres com la vau viure? Vau creure, òbviament hi vau creure des del principi, però hi havia el moment de dubte de la carreguem, no la descarreguem.
s'havien fet moltes torres de set, una estructura molt dominada. Com ho va veure, això? Bueno, carregada la veiem seguríssima. Clar, descarregar-la ja se sap que per molt bé que tinguis un castell, a vegades els nervis de la plaça et poden jugar una mala passada, no? I bueno, doncs ens va donar molta més alegria descarregar-la la primera que carreguem. Sí, haver caigut potser el 3 de 8. Clar, si haguéssim descarregat el 3, vas a per la torre amb molta més confiança, diguéssim. En aquest cas era dir, bueno, s'ha de fer, la farem, però si hi havia el punt aquest de dir, ostres, si ara no ens va bé la torre, el concurs se'ns complica, perquè el tercer castell era el 4-8, que era el castell que estava més... Se'ns complica o se'ns en va del tot. Se'ns acaba, sí. 4-8, que aquell any no era allò... No parlàvem de... Sempre es diu allò, els bordegassos són una colla de 3, el 3 sempre li va millor. Perquè veiem el Cloetra aguantant aquesta torre, que sí que la veiem carregar, perquè aquí veiem que està fantàstica, però que la feina va estar a la descarregada. Petita la sala. Sempre que veiem aquest vídeo, no? Fa 4 anys la canalla, dius, ostres... Sí. Uau, són moments emocionants, A més, tots 4 hi érem, aquí. Sí. Ho recordem. Aquí feia un anyet, potser, que havies tornat. El setembre del 2011 vas tornar. Imagina't. Sí, has I vist? per mi va ser... Clar, jo vaig assajar durant molt de temps de segon al folre i poc abans em van ficar de portacrossos a Valls i estava allò com una mica així, no? Però al moment de sentir l'eufòria de la colla i de veure que es descarregava i va ser... O sigui, és brutal, vull dir, és igual on t'estiguis, és brutal descarregar aquest castell, és igual, saps? Jo crec que tota la... Se't treu totes les tonteries del cap, saps? Aquest castell va ser... O sigui, tots els castells són de tota la colla, però aquest, el fet aquest de dir anem al concurs, anem a fer la Torre 8, a més, l'havíem provat a Festa Major, havia quedat a un puntet de carregar-la, el punt aquest èpic dels 10 anys, no?, que no fèiem un folre, i aquí ja la bogeria. Aquí jo crec que d'aniversari, féssim el que féssim, i després ja féssim el que féssim, jo crec que ho descarregàvem. En aquest moment la colla ja veus, van amunt, això. I clar, això veu gent, no?, que potser és el primer castell que feia, així en folre, i dius, ostres, quina emoció, però és que veus molta gent que havia fet el que dèiem, no?, que havia fet tot a la colla, i són quasi els que més ho celebraven, no?, famoses travessies del desert. que havien estat aguantant. Gent que va vindre aquell any a la colla per fer la Torre de 8, per tornar a recordar el temps d'aquests, sí. Jo és un dia que el recordo, vaja, jo estava a la vessant laboral, per dir-ho així. Sí, però estaves a prop, me'n recordo que ens van veure. De fet, va començar, només van carregar el 3 i vaig dir, això no dona sort, està aquí dalt, està a la zona de premsa dalt, i vaig dir, baixo, una qüestió de superstició. I després el 4, en ronda conjunta, mira, el Pau aquí superjove. Doncs mira, i tu no, no? Bueno, ell no surt. Com que no surts, que fàcil. I a més veiem gent que ha anat baixant pisos, els bordegassos. I gent que continua al mateix pis. Per lo que he vist ara, més o menys el pis de Quins, gairebé. Bueno, la Mar Díaz és el mateix, allà dalt ara mateix. Bueno, hi ha el punt aquest de... El que hi havia aquí ara mateix, sí. Ronda conjunta. Ara tenim el Jordi Ruiz, que l'hem tornat a recuperar. Sí, i tant, tornat. A les andades. Aquest era... Perdó, jo vaig xerrant, Oh, i tant. Important també, la Torre 8 la fèiem en solitari, hi havia ajuda d'altres colles, això, el 4-8 sols, que recordo també el pòster, no? Veus el 4-8 en solitari, és molt bèstia dir, ostres, érem una gentada i és un d'aquests dies que a més molta gent ho comentava, que s'havia anat cops a fer el 3 de 9 amb molta menys gent, o sigui que era un dia que si aquesta gent es mantenia això, doncs que anava... La gent molt jove. Uau, és que... Sí, el cartró està superjove també. Bueno, no tirem per aquí perquè encara perquè aquí el que es veu és una alegria bestial de tota la colla. Jo crec que va ser un punt d'inflexió també en el sentit de que de bordegassos deixant endarrere una mica el derrotisme. Potser és el dia que Vilanova va tornar, no dic que no se senti orgullosa sempre, però va tornar a dir, ei, a Vilanova tenim els bordegassos. A vibrar amb els castells. Molta gent va anar fins allà, de públic, a ajudar els 300, els famosos 300, però després, a través de la tele, a través de Canal Blau, ho va veure absolutament tothom. I les xarxes bullien. Les xarxes bullien. I aquí és, doncs, per guanyar el concurs, reeditem el 3. L'Edgar ho explicarà això, que de cop i volta jo li apropo el micro i diu anem a guanyar. Pregunta-m'ho, farem el que sigui per guanyar. Anem a guanyar, si tenim que tornar a repetir el 3, el repetirem, anem a guanyar. Sí que en veritat la nostra actuació ja la teníem feta, no? Ja ho havíem fet, però per què no un mes a més d'anar a guanyar? A veure, si tens la possibilitat. Per nosaltres ja... Sabies que tenies el castell. Sí, evidentment, no anàvem a fer cap castell que sigués una bogeria. És el castell de primera ronda que vam sortir, que ens va caure,
i si tenim l'opció que amb qualsevol altra actuació un castell carregat ja no el tornes a repetir. Amb el concurs tens l'opció de sortir amb els 3 castells descarregats, per què no? I si a més pots guanyar, doncs collons, sortir... Els bordegassos de Vilanova han guanyat molt millor que han quedat segons, no? El primer cop que es feia un concurs dissabte han guanyat, sí. A més, això era, recordem, per la gent que ens està veient i escoltant, que era la primera vegada que es feia una jornada, per dir-ho així, de segona, fent un símil esportiu, que es feia aquesta jornada dissabte, diguem, amb les colles que es quedaven fora d'entrar a la jornada de diumenge, i ara fins i tot s'hi ha afegit el concurset a la classificació global amb les colles de set. Clar, això em va desembocar en una festassa. Va ser brutal. Aviam, i tal, ha sortit una mica, ha sortit. Va ser una festassa i a més... Que va començar aquí la festa, vam començar a ballar el Toruta per la plaça, ja, diguéssim que ja vam deixar empremta. Si tot allà m'ho vaig perdre. Sí, que vam... Està reunint el premi, la de premsa i tot plegat. Sí, que aquí el problema va ser que ara ja ho fan, no?, que donen el trofeu aquí mateix a la plaça i ens va faltar aquest moment, sempre feia ràbia que no ens haguessin... Fa 2 anys sí que donaven per ordre també, però bueno, el trofeu, la feina ja estava feta i l'actuació ja estava feta. Orgull Bordegàs. Orgull Bordegàs, aquesta pancarta que ha anat tan tombant amb el Patí Vilanova també, en altres èxits de la ciutat. El que podíem dir també és que això del concurs que vam viure el 2012, ara mateix no estem per guanyar el concurs de dissabte, però l'alegria es pot repetir. Vull dir, perquè el concurs, expliquem que històricament els bordegassos hi ha un moment que, per dir-ho en plata, s'hi posen de cul al participar en concursos i adopten una mica també el pensament que ara ha fet coneguts els Minyons de Terrassa, a banda dels seus èxits castellers, que és el de dir que els castells no es poden puntuar, que no es pot cobrar entrada per veure castells, tota aquesta sèrie de valors que s'expliquen, però els bordegassos decideixen tornar al concurs i fan això, i guanyen en la seva jornada. Una reivindicada que si s'anava al concurs, doncs seria millor. S'havia d'adoptar el sistema, per dir-ho així. Evidentment. No, i en les assemblees posteriors que hi ha gent que sempre ha defensat el concurs, és molt fàcil ja rebatre i dir recorda el 2012, recorda el 2014 i la mateixa gent després el reconeix i et diu, a més ha canviat molt el concurs, abans era un dia, era de 10 del matí a 5 de la tarda, colles fent intents molt bojos, diguéssim, i arriscant al màxim, i ara també el punt aquest de seny, jo crec, de dir, home, per exemple, vam tirar el 3 de 8 per guanyar perquè ja el teníem, o sigui, el 5 de 8 ni ens el vam plantejar, per exemple, o no vam dir, mira, sumem i si carreguem no sé quin castell, no vam anar amb això. I això jo crec que fa que hagi canviat molt també el concurs, que sigui més el punt aquest competitiu, que jo crec que hi ha de ser, ni que sigui un mateix. Jo me'n recordo després del concurs aquest que ens van entrevistar i vam dir, bueno, o sigui, simplement havent fet la tripleta de 8, pel que suposava, ja era guanyar per nosaltres. Ara, a més, haver guanyat, doncs, bueno, clar, a qui no li agrada guanyar, no? És obvi. Home, aquest any sí que és veritat que està molt més difícil de guanyar el concurs, està claríssim. Hi ha colles que en concurs de segona edició, diguéssim, del segon nivell, que ja porta castells de nou. Hi ha colles com els xicots de Vilafranca, em sembla, i no sé si alguna més, que porten castells de nou, em sembla. Però bueno, que és igual, que jo penso que tu guanyes... N'hi ha 5 de 8, hi ha castells bastant més superiors que la primera edició com van començar nosaltres. I fa 2 anys també. Nosaltres fa 2 anys també vam guanyar per nosaltres. Sí, vam fer la millor actuació que podíem fer i amb la propina i vam sortir d'allà com si haguéssim guanyat. Evidentment no és el mateix dir que has quedat primer perquè, a part que surts a tots els diaris el dia següent i sempre et quedarà això, però com a colla nosaltres vam guanyar, vam fer la clàssica de 8 amb el 9 de 7 de regal i vam sortir d'allà. I aquest any jo crec que pot ser similar, és a dir, per quedar primers és no impossible, però han de tenir molt mala sort les altres colles i tampoc és qüestió de dir que els hi vagi malament. No són colles la majoria amigues. Però és probable que si nosaltres fem el que s'està assajant, el que està previst i per on tiren les coses, si ho fem tot, que a més són objectius ambiciosos, podem sortir més contents fins i tot que la colla que guanyi. Que potser la colla que guanya no ho fa tot i alguna cosa se li queda mitges i guanya però amb un regust. Pot fer per la seva festa major o la seva diada, pot fer una millor actuació que no pas la que fas al concurs. Per això, vull dir que és una cosa molt de cada colla i que pots sortir amb la sensació d'haver guanyat sense haver quedat ni entre els 5 primers o ben quedat tercer o ben quedat com sigui. Per recordar-ho, per demostrar-ho, anem a veure el 2014. L'any 2012, recordeu que el concurs és una cosa bianual, que es fa cada
cada 2 anys, 2012, 2014, aquest any, que és 2016, toca el concurs. Espectaculars imatges, que aquí hi començava a haver una aposta pels castells, dels mitjans de comunicació també, bueno, aquesta casa l'ha fet sempre, però a nivell, diguéssim, del país i veiem unes imatges espectaculars, la plaça més plena, sent dissabte, els castells en millor moment, i els bordegassos doncs, que es van plantar, doncs això, fent plaça cada 8, i que era una manera de sortir guanyant sense quedar el primer a la taula classificatòria. Vam fer el 4, que ja l'havíem fet, era un bon any del 4. Sí, crec que per festa major l'havíem carregat només, però després des de la Diada de Salvany vam enganxar una bona dinàmica, Diada de Salvany, no sé si el vam fer a Vilafranca, i va ser el castell de sortida. Era el castell que s'havia d'anar, no?, pel 4, si el descarregaves t'obria portes ja tot el que venia. Un sortir de torre, no? No, de 4, vam sortir. Sí. Després Torre, o 9, potser? 9 Torre, sí. Sí, i me'n recordo que ens plantejàvem l'actuació com 4, 9 i Torre, o 4, Torre i 9, i el 3 de 8 estava en cartera, però hi havia l'objectiu del 9 també, que ara veurem, no?, que era un castell inèdit per la colla, que a més servia per tenir molta gent de tronc a dalt de la pinya, diguéssim, i a més doncs, la propina del 3 que s'havia assajat, que no era un castell consolidat, però que amb l'experiència 2 anys abans del concurs, que sabem que aquesta plaça també dona una miqueta de forces, doncs vam optar per això. La gran sorpresa, per tant, va ser el 3, que ara el veiem. A més, també es feia el castell en solitari. La pinya tota groga. Sí, això és una cosa que, bueno, ara és un tema de debat en el món dels castells, que a vegades hi ha, jo no vull dir massa ajuda, sinó massa sol·licitud d'ajuda a les altres colles. Sí, aquí també, el que dèiem abans, que no surt el 9 de 7 també, com dèiem abans, el 4-8 aquell en solitari, també fer un 9 de 7 en solitari és una bogeria, o sigui, si ara vingués aquí el cap de pinyes de l'època, el Bernat, que perdia hores i hores pensant, perquè és una necessitat de gent brutal, de baixos, de crosses, de contraforts, de laterals, de mans i de tronc i de canall, o sigui, és un castell supercomplet. Sí. A més, hi ha poc espai per englobar tota aquesta gent. És allò, apretar-se allà al màxim i fer-lo. I al final això, doncs mira, el 3 de 8 que l'havíem anat tocant, l'havíem anat assajant i teníem clar que si tot anava bé, doncs estaríem al 3. Està clar que el que hem de viure al concurs de castells d'aquest any, Jordi, ha de ser una cosa similar a això. Sí, jo crec que al moment que estem nosaltres, el que hem d'aspirar i el que busquem i el que estem treballant és per fer més o menys el que vam fer, no, més o menys no, per fer el que vam fer el 2014 i no és res agosarat, vull dir, són castells que s'estan treballant i que estan preparats per una plaça. Penso que veurem una situació igual i que amb la plaça aquesta Tarragona que et dona aquest punt de més estarem revivint-lo del 2014. Sí, el bo del concurs també és que et permet jugar una mica, no?, com dèiem abans el 2012, de dir, ostres, mira, ens dona l'opció de repetir un castell, no?, doncs el fem i el descarreguem. O et dona l'opció d'haver-ne fet 3 i dir, ostres, doncs vinga, ara ja hem fet l'actuació, els objectius més bàsics, diguéssim, anem a per l'objectiu ambiciós, i això és una cosa que també estratègicament es pot jugar en un concurs. I així va ser, i així pot ser que sigui aquest any també, d'anar amb el que ja tenim consolidat, diguéssim, i anar-hi afegint cada cop més les coses que s'estan treballant ja, vull dir que tampoc no són coses estranyes. I que això t'obri portes de seguir després del concurs fent bones actuacions i per què no superant aquests castells d'aquí a final de temporada, vull dir que la temporada és llarga, tenim un final de temporada bo i el concurs ha de ser la porta que t'obri al final de temporada gran, bo. Aquest és un 3 de 8 maquíssim, No puc deixar de mirar les imatges tota l'estona, estem parlant. És guai. Sí, és una I emocionant, és que clar, ho hem viscut tots això i ens recorda moltes coses, això. Bueno, va ser un 3 de 8 ambiciós, no? Que no és un castell que portàvem per fer-lo, no era l'objectiu. O sigui, va ser un mes a més. O sigui, són places que tens que tindre el game puntet, perquè a la gent li agrada, no? Vinga, anem a apostar per aquest castell que avui és el dia, i tirar-ho endavant i creure-hi. Si aquest dia fas el 4, el 9, la torre, i dius, bueno, marxem, la colla et diu, no marxem, i ja no va fer falta, no? Però la colla en aquell moment ja et deia 3 de 8, o sigui, s'ha de fer perquè estava assajat i perquè, a més és el concurs i aquest punt de dir, no fer cap bogeria, però sí que ser ambiciosos al màxim i anar fort. Em sembla més bèstia, per dir-ho d'alguna manera, la celebració d'aquest 3 de 8 que no pas la de la Torre. És que mira les cares, és brutal. Vull dir, està tothom fora de si. També vens d'un any que la Festa Major és el que ha dit el Pau, només carregues el 4, sí que n'acabes de fer... Hi ha ràbia en aquesta celebració. I això és com destapat, no? Com dir, ara, saps? Per fi tenim el premi, no? I jo
veig la temporada aquesta una mica similar a la del 2014, que no ens estan sortint bé les coses, però ara és el moment, concurs, fem la clàssica de 8 i demostrem que la feina que s'està fent a assaig és real i la tenim. Jo a mi em sap greu per la gent i per això jo crec que els hem d'engrescar i per això estem fent aquest programa i les campanyes que fan els bordegassos, que potser no fan castells de Déu però fan campanyes de Déu, això segur. Que campanyes de Déu, festes de Déu, àrea social de Déu, això no... Com la majoria d'entitats de Vilanova, els bordegassos són molt més que castells. Qui no ha viscut en primera persona una experiència així amb els castells és que no sap el que s'està perdent. Perquè l'alegria de comunió entre tothom quan es descarrega un castell per límit per la colla és espectacular. I per gent que fa una setmana que ve a la colla, o sigui, s'encomana ràpid i quan hi ha el concurs ja es nota l'ambientillo al local, ja es veu que sí, que és una actuació més, però no és una actuació més, o sigui, que és especial, que és amb tot el món casteller al costat, i el punt aquest la coseta aquesta que amb gent que, molta gent que va venir el 2012 encara està a la colla i va venir per aquell concurs, o gent que cada concurs et ve, o que et ve pel concurs i festa major, i el punt aquest que gent que segurament ara algú que et vingui el divendres a dir, doncs mira, vaig a fer pinya, i potser no sap ni què estem assajant, ni cap on anem, ni què hem fet, potser, o que simplement diu, mira, doncs l'experiència aquesta, i els enganxes quan acaba el concurs i et diuen, ostres, i per què no he vingut abans? I entenen molt i es veu amb les cares de la gent, que el que s'ha fet és una cosa important, que costa, i quan veus a tota la colla celebrant-ho s'encomana molt ràpid, això. És que els bordegassos també necessiten el perfil... Estic jugant un paper difícil avui, estic al mig. També aquest tipus de persona que et pugui venir per festa major, per la Salvany, pel concurs i a la colla. Vull dir que no es comprometi tampoc a totes les sortides, però que vingui a les diades importants, vull dir, on es necessita un auge de gent, i després també en el moment del concurs de castells hi ha aquest repte dels 5 autocars, el posar-hi 300 persones allà a la Tàrraco Arena Plaça, li diuen. Jo sempre, amb això que dius, sempre he pensat el mateix, una colla de castells, hi ha gent de tot tipus, hi ha la gent com nosaltres que estem a tot i no fallem mai, hi ha la gent que et ve a les sortides més importants, hi ha la gent que et ve a les sortides de casa, hi ha la gent que et ve per festa major i al concurs, i totes són igual d'importants. Hi ha persones que pensen, és que clar, si només vinc a 2 assajos, què dirà la gent? Què dirà? No, vull dir, tothom és important i tot suma. I potser aquest any no et va bé vindre tant i el que ve sí, doncs tot suma i la gent no s'ha de tancar portes de dir, ostres, que l'han donat tot l'any i ara... No, és important que la gent, al moment que pugui, doni recolzament a la colla. Els bordegassos, jo crec que és totes les colles. Tu mires la gent que mou Vilafranca o la Vella, que són les colles que ara mateix encapçalen el món casteller, i les que són les actuacions més normals, diguéssim, doncs són un número de gent, a les actuacions que diuen anem a fer el 3 de 10 són més gent, però a Sant Fèlix hi ha el concurs i són tots, i a més hi ha el grup aquest de gent que segurament anirà el divendres abans del concurs allà, donar un cop de mà i anirà i ja està. I jo crec que això és bàsic també per tenir aquests punts dins de la temporada i a més perquè molta gent descobreix amb aquest apropament que la colla és una cosa oberta però bestial, vull dir, que ningú li faci por, jo a vegades sempre ho dic això, que ningú li faci por entrar allà al local a les casernes. Costa travessar la porta, però un cop la travesses jo penso que és molt diferent. Un cop la travesses el que costa és sortir-ne. Ja, clar. Però no per res, no tanquem a ningú. A mi la gent em pregunta, diu, però què et donen a Castells? Quantes hores hi passes allà al local? És que no t'ho puc explicar, un cop estàs allà és diferent. Hi havia un cartell molt encertat d'aquesta temporada de publicitat que deia, o de la passada, que deia això, diu, entrar a formar part dels bordegassos, entrar a formar part de la colla, era com de cop i volta tenir 200 amics més. Sí, sí, tal qual. És engrandir la teva llista d'amistats. O 60 o 70 tiets més, o cosins... Sí, quasi, sembla que es veu més a la gent de la colla que a la família. És molt fort, que si no després... A veure si tindrem rinya. No, però jo crec que és important dir això, vull dir, que qui entri, que hi ha un equip d'acollida més, no? Que qui entri i digui, escolti, que vingui a l'assaig. Ah, molt bé, doncs mira, tal persona el guiarà
sempre amb respecte, parlant de vostè, tal persona el guiarà a l'assaig d'avui i a més els bordegassos de cara al concurs de castells faran samarretes tan maques com aquesta sota el lema a Tarragona, a Bordegasset. A Bordegasset. Que al final del programa... És del que estem parlant, no? Al final del programa presentarem aquesta campanya. I així que si podem veure un plano de la samarreta és fantàstic. Al final del programa veurem l'espot. Són 4 pilars que fan una senyera, aquesta senyera tan psicotròpica LSD, que és la, ningú se m'enfadi, és la bandera de Tarragona, Sí. Per qui no l'hagi vist mai, i també ens acompanya avui amb el grafisme. El que fem per això és fer una petita pausa per la publicitat i de seguida continuem parlant de bordegassos, de castells, del concurs, que ja en 2 dies el tenim aquí i s'incrementa la gent, sobretot. Els assajos, depèn dels vilanovins, les vilanovines i de tothom, omplir el pati d'assaig de la plaça de les Casernes. Fem una petita pausa per publicitat, no canvieu perquè a més els anuncis són boníssims, i tornem. Bordegassos, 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 el primer de la temporada, a la tercera de la vençuda, no va poder ser per la festa major. Ha estat el concurs de Tarragona, 2 de 8 en folre, descarregat Bordegassos de Vilanova. Fantàstic. I ja tornem a ser aquí, després d'aquesta pausa per la publicitat, i ara, doncs, continuant no la publicitat, sinó la propaganda que estem fent avui dels bordegassos, perquè s'apropa el concurs de castells, estem compartint un programa especial amb tots els caps de colla que han anat o que aniran, Jordi, al concurs de castells en aquesta, diguéssim, última època de presència dels bordegassos. Tenim l'Edgar, que hi va anar el 2012, l'Edgar Granados, el Pau Ortiz, d'Urbina, nom conjunt, Ortiz d'Urbina. Molt bé. Ribé de segon. Sí. Que va anar el 2014, i el Jordi Perona, que serà el cap de colla al concurs d'aquest any. Així serà. Així serà. Ho faré tal com ho manes. Aquí estem parlant d'una època, diguéssim, molt moderna, dels bordegassos, però s'ha d'explicar que els bordegassos ja hi van anar abans, als anys 70 i 80, al concurs, a diferents concursos de castells, perquè hi havia el de Tarragona, però també hi van anar una a Vilafranca, i us hem preparat un recull de fotos, gràcies al Jordi Banyes, que és un crac i té controlat l'arxiu de la colla, i ens ha trobat unes fotos que podem veure d'aquests concursos de castells. Mirem l'any 72, El primer any de la colla. El primer any de la colla, on es va fer aquesta primera... És la primera torre descarregada, aquesta. Aquí l'any 80, com veieu, la plaça de toros de Tarragona ha canviat una mica. Ara ja no és de toros. No. I veiem aquestes edicions del concurs, unes fotos ja grogues. El concurs de castells de Vilafranca l'any 73, un concurs on hi van participar els bordegassos. Hi ha més fotos de la desfilada pel carrer, el concurs es va fer al camp de futbol, si no m'equivoco, que no pas del propi concurs. No ens ha arribat cap de cap castell que es va fer. L'any 73, aquí els bordegassos tenien un any de vida. I després el 82, que és aquest intent de Pilar de Sis, aquesta foto que és espectacular i històrica per aquest moment. És una foto molt espectacular de l'intent de Pilar de Sis dels bordegassos. Aquí hi ha una altra, quan està pujant l'enxaneta. Té més bona mida aquí. Sí, fa més bona pinta. Fa més bona pinta. Ja veieu, els bordegassos ja tenien experiència als concursos. L'any 72, l'any de la seva creació, ja hi van participar. Sortia aquí un Pilar de Sis, bordegassos colla pilanera. Com tenim això, el Pilar de Sis? Doncs molt bé. Fa molt bona pinta, no? Fa molt bona pinta, s'està treballant molt bé. Jo crec que en breu ja el farem sense assaig i acte seguit ja anirà a plaça. Jo penso que aquest any veurem pilars de 6. Pilars de 6, Jo crec que sí. I el de pilars que es pot fer a totes les places. Sí, per això és un castell que no preocupa quan arriba, perquè saps que quan arriba el pots fer sempre. Perquè és un castell amb una pinya fàcil i... L'últim que tenim és carregat de fa 2 anys per Festa Major. De fa un any. L'any passat. Festa Major l'any passat. Festa Major l'any passat. Fa 2 festes majors. Mirar-ho pel cantó positiu. A Pilar de Sis, el concurs? S'ha de veure com evolucionen els assajos. Sí que és veritat que el concurs té uns punts que no afavoreixen gaire el Pilar,
Sobretot si és el primer que fas. Expliquem-ho per la gent que no està molt posada al tema castells. Els pilars necessiten sempre una referència propera perquè, clar, tu estàs sol, no tens ningú davant. Arquitectònica, I llavors tu et busques un punt de referència i et quedes quiet allà, no? I d'allà no et mous. Al concurs totes les referències queden lluny. I també es fan ronda conjunta. Això, més nervis, més soroll, més... Tot i així, no vol dir que no farem el pilar de 6 al concurs. Això ho decidiran els assajos com tot. Però té aquest parell de hàndicaps, no?, que sempre quan és el primer pilar que fas de la temporada, si fos el primer, doncs condiciona una mica a l'hora de decidir si es fa, si no es fa. Però bueno, el tema dels pilars, el Marcos és el que s'encarrega de portar els assajos a pilars, jo també hi vaig sempre i parlo constantment amb ell, i quan sigui el moment ho parlarem i decidirem si... Quin millor que el Marcos per decidir quan es pot fer un pilar. Tal com està el pilar, jo crec que arribarà abans que el concurs. No és un castell per portar-lo... Com a mínim assaig, no? Sí, com a mínim assaig. Jo no crec que sigui... Assaig s'ha fet el de 5 net segur? 3 vegades aquest any. I el de 6 fins la motxilla sobradament. Fins la motxilla molts cops. Jo no crec que sigui un castell per portar-lo a estrenar en un concurs. Té que anar o estrenat ja o no crec que sigui a la plaça adequada. Com deia el Jordi Perona, per estrenar un pilar ja en ronda conjunta, crec que és un castell de molta concentració i tens que sentir bé el que porta el castell des de baix, les indicacions, demanar que t'apretin, que t'afluixin. I en aquella plaça fins i tot les gralles s'escolten per als micròfons. Sí, això I llavors això no és gaire còmode per al pilar. Ara ja estem fent aquí una mica de ficció i una mica com que nosaltres ja estem, diguéssim, jubilats d'això, també el bo és que... Apreteu aquí. Jo ara ho proposo aquí, com si aquí, vinga, perquè tothom ho sàpiga. El bo també és que el pilar de 6 es pot guardar per l'última ronda conjunta, que ja no actuen gaires colles, per exemple, i també és una opció. I a més, si t'ha anat bé el concurs, doncs el que dèiem, el punt aquest del concurs, que ja has fet la feina, pilar de 6... Ho celebres amb un pilar de 6. Home, el que està clar és que si l'assaig has evolucionat amb el pilar de 5 net i has fet el pilar de 6... I l'actuació t'ha anat bé i tot... L'actuació t'ha anat bé, doncs és una carta que tens, igual que tenies el 3 de 8 fa 2 anys i, bueno... O sigui, descartar no es descarta res fins que s'acaba l'actuació. Molt bé. Expliquem, vosaltres que ho heu viscut de primera mà, com funciona el concurs, perquè hi ha tot una infraestructura a nivell de walkie-talkies, perquè a més hi ha unes penalitzacions, i tot això va jugar a la victòria de quan l'Edgar era cap de colla. Com funciona el concurs de castells? Perquè tothom sap, i si no ja ho diem ara, que explicar una diada és molt fàcil. D'una diada l'objectiu és sortir-ne amb 3 castells carregats i un pilar, com a mínim, i hi ha 3 rondes, on cada colla fa un castell per un ordre establert. Si no aconsegueixes carregar el castell amb un intent vàlid, és a dir, que han solat gralles, tens una ronda de repetició. Aquesta és, a grosso modo, com funciona una diada. Sí, això són penalitzacions ja. Digue'm? Que això serien penalitzacions ja. Exacte, al concurs de castells estem parlant que hi ha 5 rondes que tu pots decidir passar ronda en blanc i que a més tens unes penalitzacions, per exemple, si desmuntes un peu. O si no desmuntes bé un castell. Quan va full rat, si no el desmuntes bé, també té una penalització. Sí, o per exemple, si l'enxaneta no fa la... Però són penalitzacions que no es compten en punts, sinó en penalitzacions. És a dir, si empates, la colla, el detall que determina qui queda per davant és si s'ha desmuntat abans el peu o no. Però bueno, si has de desmuntar el peu a la Torre 8 l'any 2012, me'n recordo que vam desmuntar el primer peu perquè no estaven ben agafats ja els segons directament. I a més va ser l'any aquest que estava jo amb el walkie-talkie, estàvem mirant allà, perquè clar, era el punt aquest, no? Que l'Edgar va dir, bueno, anem a guanyar? Doncs vinga, anem a guanyar. I clar, em sembla que era l'aplicació del concurs, s'equivocava perquè comptava, em sembla que eren els xicots que van carregar 2 torres de 8, els hi comptaven les 2 i ens tornàvem allà bojos dient, però no pot ser... Jo recordo perfectament l'escena on també hi havia l'almirall de Catalunya Ràdio. Estàvem tots allà i miràvem l'aplicació i dèiem, no pot ser, no en surten els números. Els bordegassos van primers, no pot ser. I si crec que l'última ronda era els de Sant Cugat, si descarregaven el 3 de 8, ens guanyaven el concurs, a no ser que nosaltres descarreguéssim el 3. El 3, sí, per això ho vam que ells crec que els hi va quedar només carregat, però igualment el vam... Per això vam fer perquè el teníem. Però el vam fer perquè teníem, però vull dir que hi havia la intenció també de... Es quedaven empatats. Nosaltres vam anunciar que el faríem ja abans del que fessin les altres colles. Sí, això és la intrahistòria d'aquell concurs. Quan comença, el que està amb el walkie-talkie, que és el responsable o l'encarregat de plaça, o no sé com es diu, ja et diuen, s'està atent tota l'estona i quan s'acaba una ronda o al començar, diuen, aviam, totes les colles, anuncieu el castell que fareu, per ordre, vas dient, tal, i ja està. Les has anunciat, les de tirar sí o sí. Sí, nosaltres teníem l'opció encara d'esperar-nos una ronda per fer-lo. Ens vam esperar a la quarta. Sí,
però vam dir que fes el que fes l'altra colla, nosaltres ja el fèiem. O sigui, que l'altra colla guanyi el concurs, nosaltres farem el 3 de 8 igualment. O que ja l'haguem guanyat, el farem igualment. Perquè és un castell que el teníem, el castell de sortida, ja l'havíem descarregat 2 aquella temporada, Festa Major i Vilafranca, i era un castell que el teníem superguapo. I vam dir que el faríem, guanyéssim o no, o sigui, que no va ser només, el farem per guanyar, no, el volíem fer per sortir amb els 3 castells descarregats. Això, el món aquest del walkie-talkie és divertit perquè vas sentint totes les colles. A més, quan hi ha el punt aquest de que ja estàs mirant aviam com van les coses, has d'estar atent què fa cada colla, ara aquests fan això, aquests fan allò. Jo com a cap de colla amb aquest món vaig estar perdut perquè no vaig portar walkie. Normalment no el porta el cap de colla. Normalment és algú de l'equip tècnic, algú que no pugi, sobretot perquè és un merder posar o no posar. I en aquell, crec que vaig ser jo el 2012 i el 2014, no sé qui vam posar. Potser el Marcelí? Potser el Marcelí, diria. Sí, perquè tu també pujaves. Sí. I això, algú de l'equip tècnic. I sobretot això, també important saber les normes, rondes conjuntes, no conjuntes, en teoria, bueno, en teoria no, a la pràctica, el castell que es fa en solitari és el 3 de 8, o sigui, tot el que queda per sota es fa en conjunt, el que dèiem abans, el pilar de 6, el 4 de 8, el 9 de 7, la torre de 7, tot això es fa en conjunt, és a dir, que la pinya és la teva i prou, i a partir del 3 de 8, torres de 8 i tot el que vingui per dalt sí que ja es fa en solitari. Sí, un dels problemes també de, jo vaig dient, del concurs, és interessant hi ha saber-ho, però... els tempos de cada castell, és a dir, segons el castell tens un temps per fer-lo, i no ha passat mai, crec, que una colla vol provar un castell i perdre el temps, però sí que me'n recordo l'any passat, perdó, fa 2 anys, que fins i tot el 9 de 7, que era un problema muntar-lo, era una cosa molt bèstia, vam acabar el primer castell, el 4, i el primer que vam fer és que no marxés ningú, vam fer la pinya del 9, és a dir, si tu estaves de públic deies què fan aquests, no? Fan un altre castell, simplement perquè tothom sabés on anava, perquè al moment que allò tirava amunt, perquè si trigues a muntar, pugen segons, no està bé, desmuntes, tornes a muntar, doncs potser et quedaves fora de temps i llavors per ronda i has d'esperar a un altre. Sí. Les històries aquestes del concurs i després hi ha tot aquest mèdia superatent al concurs, roda de premsa, que l'Edgar es va perdre, dèiem, al turuta de celebració perquè estava a la roda de premsa, totes aquestes històries, i una anècdota del primer any és que no hi havia trofeu per qui guanyava dissabte. Jo crec que va ser una llàstima, no per la colla, perquè en el moment que van dir el nom de Bordegassos de Vilanova, campions, si l'haguessin donat un trofeu, hagués quedat més... La foto la tenim. Sí, la foto de la colla, no? Ens van donar, un mes després, van fer com una entrega de premis del concurs i ens van donar el trofeu, que a més, crec que era la 12a posició, que vam quedar per sobre d'una colla. Sí, per sobre de Castells de Vilagràcia, em sembla, que estaven el dissabte, el diumenge. Sí. Bueno, es parlava, no?, dissabte, la tornada, hem fet una molt bona actuació, potser podem superar, si algú li va molt malament diumenge, malauradament, potser podem superar algú que actuï demà. Vam quedar 12ens, que són les colles que actuen el diumenge, i vam quedar empatats amb els 11ens, l'únic que van fer la mateixa actuació però no van desmuntar un peu de torre de 8. No hi havia les famoses penalitzacions. Per tant, ens vam quedar així, just al costat, però me recordo que estàvem a la plaça i durant una estona veies, al principi veien classificació, Bordegassos primers, i bueno, de moment, ara va començar ja tot i ja vam anar baixant i ens vam quedar 12ens. És divertit, per qui no hagi viscut mai el concurs, que vingui amb els Bordegassos, que a més, miri, molt fàcil, ajudarà a la colla de casa, s'estalvia l'entrada, que val diners, i a més viurà una cosa en comunió. I una festa, és una festa. Genial, és una experiència única. És una festa. Hi ha moments de concentració, òbviament, anem a fer un castell, pam, posem-nos-hi. Però aquesta gent que vol vindre per al concurs o que estem animant que vinguin el dia del concurs, que vinguin aquestes setmanetes abans dels assajos. No costa res venir un assaig, així la colla podrà apostar per potser fer algun castell més gran. Si els últims assajos es fan bons assajos, després quedaria a dir, hòstia, mira, hem pogut provar aquest castell, anem a portar-lo si tot va bé, com podria ser la Torre de 8, perquè encara no està descartada, evidentment. És un castell que pot arribar pel concurs. La Torre de 7 està superbé, és qüestió que vingui gent als assajos, poder seguir fent la Torre de 7 aquests dies i treballar sobre de la pinya. Com a mínim el que deia el Perona, que ens ha passat els 2 últims anys que hem anat al concurs, que semblava que ja havíem acabat la feina, no? I el que ha dit ell, ja recordar, la temporada no s'acaba el concurs, hi ha actuacions xules, doncs aquesta gent que et vingui a fotre el cop de mà pel concurs,
doncs les proves aquestes ja les hauràs fet. I són proves que et queden, ja sigui pel final de temporada o ja per un any que ve o per quan sigui, que són proves que pots anar fent, que pots anar jugant també. I a més, hem de recordar que tenim un final de temporada molt ambiciós, amb 5 dies de la colla, anem el dia de la colla de Sabadell, el dia de la colla de la Jove de Tarragona, el dia de la colla de Lleida, el nostre dia de la colla i el de Sant Cugat, colles grans, colles que faran castells de 8 i mig, 9. Bones places per portar castells grans, vull dir que no s'acaba la temporada aquí, tot i que el concurs es anirà a fer, com ha dit l'Edgar, tot el que tinguem i més. Que si no arriba, la feina feta a assaig sempre servirà per seguir la temporada fent grans castells i que no s'acabi el concurs. Jo penso que hem d'aprofitar l'embranzida del concurs per poder fer això, per poder... O sigui, no és anar al concurs i fer el 3 i el 4 de 8 i la torre de 7, sinó és anar al concurs, fer això, i després anar a Sabadell i també fer-ho, i anar a Tarragona i fer-ho, i que t'obri les portes de... I si tu ets capaç de fer això, acabaràs fent la torre de 8 segur. Perquè és el que diu l'Edgar, la torre de 7 està molt bé. Hem fet proves de torre de 8 aquest any amb el nucli, ha anat molt bé, i està molt estable el nucli. Es nota que fa uns anys que treballem la torre de 8, s'està notant molt, i penso que si ve gent aquestes 2 setmanes que queden d'aquí al concurs i podem fer bones proves, tot s'ha de veure com van les coses i tal, però és un castell que... Que no és vendre fum, és dir que una cosa que la tenim és una cosa que tenim i que no està en cartera al concurs, però el concurs és el concurs i si no tenim encara 5 actuacions importantíssimes per portar una possible i crec que sòlida torre de 8. Jo deixaria de banda ara, ni que sigui per un moment, tecnicismes, parlar estretament de castells. Jo estic segur que algú ens està veient i forma part d'una societat de carnaval, una colla d'amics de Vilanova, pim-pam. Hosti, són 4 o 5, o 10 millor, i et venen divendres a l'assaig i dissabte al concurs. S'ho passaran en gran. Ja han vingut. I ja ho han fet, vull dir, hi ha experiència i em ve molt ràpid al cap, per exemple, els campistraus. Campistraus, i són uns que no fallen ja a Festa Major i cada any al concurs estan allà. Venen en massa, s'ho passen teta, a més. L'idili, el que dèiem de l'idili a Tarragona. Vull dir, a nivell social els bordegassos funcionen. I tant. A nivell social funcionen i dissabte, després del concurs, després que hagi anat tot bé, serà una festa, perquè a més les coses aniran bé. Bueno, és una excursió de festa amb l'entitat de Vilanova que faràs divendres assaig, dissabte a la tarda al concurs i després dissabte a la nit festa a Vilanova en qualsevol local. I és el que diem sempre, de col·laboració entre entitats, que ara està tan a l'ordre del dia. Doncs Bordegassos col·labora amb moltes entitats quan fan algun concert gran, quan es fa una concentració per qualsevol cosa anem a fer un pilar. Ara és el moment que les entitats... Ara els bordegassos és quan necessitem aquest retorn, aquesta ajuda de les entitats. Nosaltres col·laborem amb moltes entitats, ara és el moment que les entitats col·laborin amb els bordegassos un parell de divendres i el dia del concurs. Que estem parlant que és un cop cada 2 anys. I és un concepte que s'ha intentat transmetre últimament, que sí, som una entitat de Vilanova, però som la colla castellera de Vilanova. Som els únics. A la colla castellera de Vilanova poden haver-hi gent de tot, i hi ha gent de totes les entitats i pot col·laborar tothom, és a dir, no és anar a ajudar a una entitat, és anar a ajudar a la colla castellera de Vilanova, i que veuràs el concurs l'endemà, veuràs els diaris, veuràs bordassos de Vilanova, a la tele veuràs bordassos de Vilanova... I que va ser brutal... No, que va ser brutal quan es va quedar primer classificat de dissabte, tots els diaris feien prèvia del concurs, però clar, la prèvia del concurs, què pots dir? Pots dir les intencions de cada colla, però vaja, això ja ho sabem tots, que aniran a guanyar. La notícia, el diumenge del concurs, obrint el diari, obrint els diaris digitals, era que els bordegassos havien guanyat el dissabte. Vull dir, el nom dels bordegassos va aparèixer per tot arreu. Vull dir, el titular, al 324, Canal Blau, òbviament, ho va fer en directe i ho va repetir i ja emetia, exacte, i tots encantats mirant-nos, ens ho vam mirar 1000 vegades i sortien publicitats de felicitats bordegassos per tot arreu. Aleshores fèiem el programa Plaça Castellera, li vam dedicar un documental una miqueta amb això, el que no es va veure del concurs, molt personalitzat amb els bordegassos. Però clar, el 324, el titular aquell dia de Castells, de prèvia al concurs, era els bordegassos primer classificats en la jornada de dissabte. Els bordegassos de Vilanova. De Vilanova, òbviament. És a dir, Vilanova estava allà. Hi havia aquella... Tot això, els bordegassos intenten ser com una espècie de FAC, o com una espècie de... En el món dels castells, aplegar la gent de Vilanova... Bueno, és un recull d'entitats. És un recull d'entitats, o sigui, n'hi ha, per exemple, els de Campistraus, que abans ha sortit el nom, són els de Campistraus.
Però els bordegassos... Els diables també han vingut quan han fet crides. Sí, però els diables, l'entitat dels diables són els diables. I els bordegassos no són els bordegassos. Els bordegassos són els de Campistraus, els diables, els de totes les entitats. Sí, sí. Fem una crida des d'aquí. A més, aquest any tindrem uns companys de plaça molt peculiars, que són els xiquets de Hansou, que potser fan una actuació similar a la nostra. Bueno, em sembla que van ambiciosos, van amb ganes. Aviam. Recordem que hi ha una colla castellera que va néixer arran d'una visita de la colla vella dels Xiquets de Valls a Hansou, els Xiquets de Hansou, amb aquest nom. Així es diu? Em sembla que han fet el 3 de 8 ja, oi? Sí, han fet el 3 de 8 i el 4, correcte. El 3 i el 4 de 8. Una peculiaritat, estaran al concurs a la jornada de dissabte, si veniu als Bordegassos, a més els podreu veure, tenen això una afinitat amb la colla vella dels Xiquets de Valls, una de les colles que aspira a guanyar la jornada de diumenge, i la curiositat és que participen dins la jornada del concurs de dissabte, venen de convidats, però no puntuen, és a dir, que no ocupen lloc a la classificació. Sabran el lloc que ocupen a la classificació per raons òbvies, però no puntuaran, és a dir, que hi haurà dues posicions, m'invento, número 10, o número 2 o número 3, la que sigui. És una cosa curiosa que aquest concurs de castells serà interessant de veure i que si acompanyeu els bordegassos podeu dir, jo vaig veure els xiquets de Hansou en castells. Sí, crec que deu ser unes 18 colles o així, més els xiquets de Hansou. Els xiquets de Hansou. Una curiositat. Recordem horaris d'assajos els dimecres. Dimecres de 8 a 9, a 2:15, assaig general, i els divendres de 10 a 12, d'aquí a final de temporada. Assajos generals importants i oberts, evidentment, a tothom, a qualsevol persona, que lliurement pot venir, pot provar, pot veure si li agrada, si no li agrada no cal que torni, si li agrada, evidentment, allò és casa seva. Clar. Vull dir que la gent no li faci cosa. Que no li faci cosa, que vindrà, dirà hola i tindrà una persona amb ell. Clar, i se li explicarà, i què és una pinya, i on es pot posar, i com pot col·laborar. Que no li faci por preguntar jo aquí què faig. Exacte. No, que estigui tranquil, que quan veiem una persona que fa cara com no sap on està, ja anirem a parlar, o sigui, ja tindrà una rebuda i se li parlarà i no se sentirà estrany. Bueno, que no tingui por també de que no tingui compromís després, perquè hosti, que no li anirà bé, després tu anar seguir venint, que només que vingui aquells dies que pugui està bé. O sigui, ja sigui pel concurs o en qualsevol altra actuació. Això és el que dèiem abans, que vull dir que hi ha tot tipus de persones a la colla castellera. Segur que troba el seu lloc. A mi molta gent sempre em diu és que no vinc perquè no podré, perquè treballo alguns dies i... És igual, tu vine quan puguis i si t'agrada segueixes venint. I si t'agrada molt, acabaràs fent mans i maniques per venir o vindràs sempre que puguis i ja està, i no passa res. I enganxa. I si es ve... Però no t'has de sentir malament per no poder venir aquest divendres perquè treballes o perquè tens un sopar. Jo crec que hem d'acabar amb el missatge que si es ve l'assaig i després es va al concurs, no oblidaràs mai. La sensació després serà tremenda i amb això hem d'acabar. Edgar Granados, Pau Ortiz d'Eurovina, Jordi Perona, heu tingut dos grans concursos i el Jordi segur que tindrà també el seu, òbviament no tota la colla. Els hem tingut tots, els tres hi hem estat els 3 anys, hi serem. I el que hem vist des de casa és gairebé una tertúlia, un cafè entre 4 amics i al final és això els bordegassos. Tu entres allà i, com dèiem, guanyes 150, 200 amics de cop. Dissabte del concurs serem 300 col·legues. Mínim, 300 mínim. Mínim. El senyor president s'ha ficat l'objectiu de 350. Si anem 350 al concurs, si anem 350... tens un compromís, tens un compromís. No, tinc un orgull. I un orgull, clar. Si són 350 o 400, m'és igual, és que no hi ha un màxim. És un orgull per la ciutat, primer, per la imatge que dona, perquè me'n recordo el 2012, la taca groga que hi havia en aquella plaça era brutal, i això eren, el que deia el Pau, els bordegassos de Vilanova. És un orgull per Vilanova i, evidentment, per nosaltres, tothom que ve i portar-los allà és un compromís i un orgull. I saltar el turut allà. I fer vilanovisme allà, que sàpiguen el que és Vilanova. Quan sona el turuta vol dir que les coses han anat bé, perquè els vilanovins quan estem molt contents fem la comparsa. Amb el que sigui, amb la victòria que sigui. El que deia, heu vist 4 col·legues aquí, al concurs hem de ser com a mínim 300 col·legues.
fent gran el nom de Vilanova i la Geltrú a través dels bordegassos. El que fem ho deixem aquí, però no ho deixem aquí del tot, perquè per acabar el que farem és veure, estrenar la campanya amb la que porta la samarreta el Jordi Perona, cap de colla dels bordegassos, que és la campanya que els bordegassos han creat per aquest concurs de castells de Tarragona, Tarragona a Bordegasset, inspirada en la bandera tarragonina, i estrenem l'espot, i amb això ens acomiadem, l'espot. I nosaltres també el veurem per primer cop. Sí. Moltes gràcies, Edgar, Pau, Jordi. Gràcies a tu. Ens veiem a l'assaig. L'any 2012 els bordegassos van guanyar la jornada de dissabte del concurs de Tarragona. L'any 2014 hi van descarregar un 4 i un 3 de 8. Per què existeix aquest idil·li dels vilanovinis a Tarragona? Deu ser que allà ens hi sentim com a casa. Tenim una plaça de les Cols, una Rambla. Totes dues ciutats estem enfrontades amb uns veïns que volen ser capital i no ho són. Els nostres balls de diables estan enamorats i es conviden cada any. També tenim una mulassa cadascú i una patrona, tot i que els vilanovins trobem a faltar un raïm al braç de Santa Tecla. Tarragonins, els de la Jove, i vilanovins, els bordegassos, hem assajat castells en unes antigues peixateries. A Tarragona també hi va triomfar l'arquebisbe Armanyà, és d'allà d'on era arquebisbe. Aquí li hem dedicat un barri i allà el tenen enterrat. El primer partit oficial del Nàstic va ser contra el Vilanova d'aquells alumnes obrers, empat a 2 i tothom content. Tot i que s'ha de dir que els nostres pescadors durant un temps no eren gaire amics. Tot i això, a Vilanova tenim el carrer de Tarragona. Això que us acabem d'explicar és totalment cert. El que és mentida és que l'idil·li bordegàs a l'immortal Tàrraco sigui per totes aquestes relacions. Tornar a fer una bona actuació al concurs depèn de tu, només de tu.